benvinguts i benvingudes a la tercera i darrera sessió de l'International Cafè que estem organitzant aquest any des dels serveis territorials de l'Alt Pirineu i Aran, conjuntament amb el Servei de Llengües Estrangeres i Origen de Barcelona. Avui, concretament, estem aquí a l'Escola Àngel Serafí de Sort, amb les companyes d'aquí de l'escola, amb la seva directora, la Carme Agustí, que la tinc aquí al meu costat, la Laura Serra, que és la professora i coordinadora del programa, professora d'anglès i coordinadora d'auxiliars de conversa de l'escola. També aquí ens acompanyen de la SER de l'Alt Pallars Sobirà, la seva directora, la Ceci, la Anna com a secretària i també profe de l'escola, de la SER, i 3 auxiliars de conversa. Mira la xuleta, el nom. Luis, Karima i Candice. Candice. Després, com heu pogut veure al programa, també podran participar i explicaran la seva experiència sobre el Pallars i tot el tema dels auxiliars de conversa, com ho han viscut elles. Per començar, doncs, solament jo com a tècnica docent donar la benvinguda a tothom i també agrair a l'Escola Àngel Serafí de donar-nos aquesta oportunitat d'estar amb ells per a que ens expliquin la seva experiència amb la plataforma Erasmus Inter, una plataforma que no depèn del Ministeri ni del Departament i que, com ens explicaran, s'organitzen des de l'escola. I també donar la benvinguda a la nostra inspectora, la Mariona Reixac, que ara li donaré la paraula perquè ens adreci unes paraules. I res, com heu pogut veure el programa, s'organitza en 3 parts. La primera part en la que les companyes de l'Escola Àngel Serafí ens explicaran la seva experiència amb la plataforma. No farem pausa, si no veieu cap inconvenient, anirem seguint. I la segona part parlaran les companyes de la SER i finalment donarem torn obert de preguntes per a tothom que estigueu aquí per preguntar dubtes o coses que tingueu en ment. I res, doncs Mariona, si vols. Molt bé. Doncs jo també agrair-vos la benvinguda, ja l'ha fet la Pili i ha anat repassant a totes les persones. Agrair a l'Àngel Serafí Casanovas i a la seva directora, ja no diré noms, i a la SER, també la seva directora, com a lideratge de fer avui, de participar en aquesta formació entre iguals. Considero que és una formació molt interessant perquè hi ha molt coneixement entre nosaltres i la pràctica és coneixement, a més amb la pràctica, no? I això és el que valora aquesta formació per també tindre transferència després als centres i dur-la a la pràctica. També vull agrair a la Pili l'organització d'aquesta jornada, aquest format també online i presencial, que penso que això també ajuda a les nostres comarques del Pirineu a poder tindre més assistència i participació en aquesta jornada i penso que és una cosa molt positiva. El tema que ens ocupa avui és el tema dels auxiliars de conversa. És un dels temes que afecta, jo penso que és difícil, afecta tots els territoris, però possiblement en el nostre afecta encara més. Perquè jo recordo una de les primeres visites que vaig fer al territori, que vaig fer a l'Escola Àngel Serafí Casanovas, que la directora ja em va plantejar aquest tema de dir cada any anem al darrere, cada any al darrere, perquè veiem la importància per l'aprenentatge de les llengües de tenir auxiliars de conversa i en canvi ens resulta molt difícil perquè ens l'atorguen moltes vegades però després finalment renuncien, com que hi ha la possibilitat aquesta de poder renunciar. És un format, tal com està el del Ministeri, que és molt tancat i que costa molt en aquestes comarques precisament de que vingui i de tenir auxiliars de conversa. Precisament, us explico una mica la historieta, precisament jo quan estava d'inspectora a l'Àngel Serafí Casanovas i al mateix temps també estava d'inspectora a Lleida a l'escola Enric Ferreny. I una de les coses diferents de l'escola Enric Ferreny, que el primer que et sorprèn és que quan arribes a l'escola hi ha un munt d'auxiliars de conversa
de diferents països, i quan entres és un projecte que li diuen Meridio, i quan entres al centre ja veus fotografies, ja veus, entres en una aula i hi ha 4 o 5 persones. És un fet molt diferencial d'aquesta escola. Aquesta escola ja fa temps que estan treballant i havien començat a treballar. I llavors els vaig preguntar, com us ho feu, això? Ja ens ho expliquen, perquè ells també estan molt orgullosos, ja ho expliquen de seguida. Com ho van fer? Ells també van tenir aquestes dificultats de disposar d'auxiliars de conversa, van descobrir aquesta plataforma Erasmus Inter i van començar a treballar, a buscar contactes, amb una ment molt oberta. No només buscaven auxiliars de conversa d'anglès en primera llengua, sinó que tenien una ment molt oberta que deien no, pensem que és interessant que vinguin auxiliars de conversa, encara que sigui l'anglès com una segona llengua, i també amb la idea del plurilingüisme, de que a l'escola visquin diferents llengües i que es pugui parlar cadascú la seva llengua d'origen. I això també, el tema del plurilingüisme li donaven molta importància, i un altre tema que li donaven molta importància és a la intercomprensió. Aquest tema penso que és també molt important, és un pas més en quant els auxiliars de conversa, no només pel tema aquest d'aprenentatge de la llengua de l'anglès, sinó una visió més àmplia d'un aprenentatge cultural i d'un aprenentatge de diferents llengües i la intercomprensió que us deia. Per què és important el tema dels auxiliars de conversa? Sobretot pel model fonètic i l'èxit que ens aporten. Moltes vegades ens ha passat, a mi m'ha passat, d'anar a l'estranger, saber com se diu el que vull dir, però no m'entenen. I jo dic, ostres, si la paraula és aquesta, però si ho sé dir. Però, clar, la fonètica no és l'adequada, llavors, per molt que tu sàpigues dir, no t'entenen. Llavors, penso que és important això dels auxiliars de format, el que s'emporten expressions, educació de l'oïda, tots aquests aspectes que ja ho sabeu, perquè és important dins de l'aprenentatge amb un nadiu, amb una persona que Enric Ferrer va començar amb aquest projecte Meridium i estan molt contents, molt satisfets. A partir d'aquesta, ja fa anys que ho estan fent, després l'experiència us l'explicaran més la Carme i la Ceci, però jo us explico una mica la filosofia. La filosofia és aquesta del plurilingüisme i la intercomprensió. El plurilingüisme potser ja n'heu sentit a parlar més, la intercomprensió, ells el que busquen, quan t'ho explico, busquen que les diferents persones amb diferents llengües, un respecte cultural a totes les llengües i un aprenentatge de la comprensió. Moltes vegades fan activitats en què els auxiliars de conversa parlen en la seva llengua nadiua i el que busquen, i els infants a l'escola parlen amb la seva llengua, però el que busquen és que s'entenguin. Una mica un aprenentatge de la llengua més competencial, un aprenentatge de la llengua actiu que enllaça diferents activitats. També busquen, quan fan aprenentatge amb la participació dels auxiliars de conversa, també és interessant en les diferents àrees, no només en una única àrea, sinó que et donen aquesta possibilitat de durant el currículum van utilitzant diferents àrees. Què més podríem dir? Aquest fet significatiu de disposar d'auxiliars de conversa fora de l'entorn habitual és una solució al problema que tenim de poder disposar els auxiliars més que ens aporten el Ministeri. I un aprenentatge, això suposa un aprenentatge de la llengua més competencial, perquè el que es busca és, sobretot amb els auxiliars de conversa, l'educar la vida i després la capacitat de comprensió. En aquest cas, que ells accepten qualsevol tipus d'alumnat amb interès venir, amb interès de treballar la llengua. Llavors, moltes vegades, aquests auxiliars també aporten a l'escola les seves, si són músics, ells treballen molt el tema de l'art, també és un altre fet diferencial del projecte. Llavors intenten molt també
aplicar els auxiliars de conversa en les activitats artístiques, perquè és un entorn no tan acadèmic, no? I on la llengua, utilitzen la llengua d'una manera més natural. Què podíem dir també? Que la incorporació dels auxiliars de conversa, a més, no només de la llengua, també aporten un enriquiment lingüístic, cultural, humà, perquè sempre ens expliquen d'on venen, d'on van, quines són les seves aficions, normalment, i llavors tot això fa que els alumnes no només aprenguin la llengua, sinó que aprenguin també l'entorn, on viuen diferents països, diferents llengües, diferents maneres de fer, diferents gustos, no? I és aquesta comunicació més enllà de la llengua habitual, no? Què més podríem dir? Considerem que és un aprenentatge molt competencial, que és preferible, però ja us ho dic que a l'escola venen alumnes de diferents orígens, però sí que jo penso que seria preferible acollir auxiliars de conversa amb arrel llatina, perquè això sí que afavoria, perquè sempre descobrim que hi ha paraules, mira, que coincideixen, o que al revés, falsos amics, que dius que... Però penso que que siguin d'arrel llatina sí que pot ajudar més a aquesta intercomprensió i a poder actuar dues persones potser que parlen llengües diferents. I després això també genera detreses metalingüístics entre l'alumnat, de poder comprendre. I també penso que l'haver sentit, l'haver escoltat una persona en la seva llengua d'origen, possiblement quan vagin i visiten un país també tindran molta millor comprensió, els ajudarà a comprendre millor en el seu entorn, perquè no és el mateix olala, una expressió que potser acadèmicament no s'ensenya tant, però que després a nivell pràctic ho senten i llavors entenen el significat més en el context que a nivell acadèmic. Els auxiliars de conversa penso que participen d'una manera natural en les activitats del centre. És important que participin en activitats tant acadèmiques com no acadèmiques, com informals, com els esbarjos, tallers, classes, exposicions, que facin també presentacions. I aquest aprenentatge de la llengua penso que és important començar-lo des del més petit possible, perquè és l'educació de l'orella, que diem, que seria interessant que des d'educació infantil poguessin tenir accés a l'auxiliar de conversa. Penso que això estimula l'aprenentatge, que també valora les llengües maternes que puguem tenir i ofereix una possibilitat de descobrir una sèrie d'entorns del món globalitzat i d'aficions i d'aspectes que poden ajudar a l'aprenentatge. Us ficaré un parell d'exemples d'aquest plurilingüisme, intercomprensió. Un exemple, per exemple, que vam treballar a l'Escola Enric Ferreny, van treballar, per exemple, els tres porquets, un conte, qualsevol, en diferents llengües. Llavors, ells, com que ja coneixen el contingut del conte, el fer-ho en diferents llengües facilita la comprensió del conte, facilita l'interrelacionar el vocabulari i facilita l'aprenentatge. Aquesta és una de les experiències que vam fer, que considero que pot traspassar com a model als centres. L'important, jo penso que com a centres ja coneixeu la importància de poder disposar d'auxiliars de conversa, llavors la tasca aquesta de com ho podem fer per poder-los tenir en el centre. I després la segona part és quan podem aconseguir-lo, que ara ells explicaran el projecte aquest Erasmus Inter, que facilita una mica perquè són flexibles
també té la seva complexitat en l'organització, que ja us ho explicaran. Això pot fer que ajudi a l'aprenentatge dels alumnes en les diferents llengües, a més ajuda a conèixer el món i a tenir d'altres experiències a l'escola oberta al món. Llavors, valora també molt important la sessió aquesta de participació dels diferents centres, la formació entre iguals, perquè, com he dit al començament, penso que això és el que ens ajuda més. Penso que és una baixa de la teoria a la pràctica, no? Una mica suma teoria i pràctica. I, només volia fer aquesta petita introducció. Gràcies a tots per estar assistint aquí en aquestes hores de la tarda, corrent al sortir de l'escola i venir, que havia donat les gràcies i la benvinguda a tots, però precisament als docents no us ho havia dit. Gràcies per estar aquí i espero que sigui una jornada molt profitosa. Moltes gràcies, Mariona, per aquesta introducció, aquesta explicació tan ben explicada sobre l'aprenentatge, el plurilingüisme, la necessitat de buscar recursos que ajudin als centres a ampliar el món i que veure que els alumnes necessiten els idiomes per viure. Sí. Doncs molt bé. Doncs donarem pas a les companyes de l'Àngel Serafí, a la Carme i a la Laura. Jo només dir-vos que serà la Laura qui us farà una mica l'explicació, perquè ella ha entomat una miqueta de tot aquest... ha entomat de tot, el tema de la coordinació dels auxiliars de conversa. És l'especialista d'anglès, aquest any està fent tutoria, però el curs que ve ja anirà a la seva plaça, l'especialitat, i res, us farà 5 cèntims i llavors totes les preguntes que tingueu estem oberts a contestar i a explicar tot el necessari. Així que, Laura, quan vulguis. Un segon, que us compartiré la pantalla. D'acord, jo ara no veig a ningú, així que és la primera vegada que faig una presentació en format híbrid, així que si algú té alguna cosa a dir, la Pili m'informarà que tens... No, si voleu, si teniu dubtes, preguntes, ho deixem pel final, o quan acabi la intervenció de l'Escola Àngel Serafí, i llavors, bé, som-hi. D'acord, doncs bona tarda, com ja us han informat, jo soc la Laura i treballo aquí a l'Escola Àngel Serafí Casanovas i tinc la plaça d'anglès. Us explicarem avui una miqueta com funciona el nostre programa d'auxiliars de conversa. Ja ho hem explicat a l'ASER amb anterioritat i també vam venir de l'Institut de Tremp. Si algú vol venir també sempre estem encantats, però també nosaltres estem una mica descobrint com funciona, és a dir, us explicarem una miqueta com nosaltres ho duem a terme, però tampoc és cap veritat absoluta, és a dir, nosaltres us obrim la porta a aquesta plataforma i després cadascú troba la seva manera d'utilitzar-la. És el nostre tercer curs utilitzant-ho, és a dir, tampoc tenim moltíssima experiència. Perdó, és que tinc aquí una sala darrere plena de gent. Tu tranquil·la. I estic mirant una pantalla. Tu mira la pantalla gran. Com ja sabeu, som una escola petita, situada a Sort, que és la capital del Pallars Sobirà, i sempre demanem auxiliars de conversa, com moltes escoles aquí dalt, al Ministeri. I sempre ens diuen que no a últim moment. Llavors va ser això el que va impulsar una miqueta, com ha dit la Mariona, a buscar altres maneres de tenir auxiliars que volguessin venir al nostre territori, perquè sempre ens quedàvem com una miqueta penjades. El motiu és per promoure l'ús de la llengua anglesa a l'escola, però també per aquest enriquiment cultural, ja que el que hem vist, a mesura que ens han arribat auxiliars de conversa diferents, i com també haureu vist a l'ASER, que no és només una cosa que es tracti de l'anglès, sinó que acaba sent una mica un intercanvi de cultures. Tu reps aquí estudiants universitaris de tot el món, poden venir de fet, amb la seva llengua, la seva cultura, i a vegades l'anglès que tenen no és perfecte i no passa res, perquè sempre aporten alguna cosa. I per nosaltres el que fan és trencar aquesta barrera que tots els que parlem una llengua estrangera sabem que existeix,
que és quan passes de no voler-te comunicar a no tenir por de comunicar-te. I això t'ho aporta aquest fet d'atrevir-te, i moltes vegades potser no tens un model lingüístic durant molt temps, perquè potser aquest auxiliar passa per la teva aula una horeta a la setmana, però potser veus un adult que també està aprenent anglès i dius, tothom ha d'aprendre d'anglès, no parla perfecte i tot i així parla, s'està comunicant i m'entén, i jo m'hi entenc, no? Llavors aquest pas creiem que és molt important. I a més, també sempre fem un intercanvi de cultures, us explicarem ara d'aquí una estona amb les activitats que fem a l'escola amb tots els auxiliars que tenim. Llavors, per dur a terme aquest procés, ho fem a través d'aquesta pàgina que es diu Erasmus Intern, de la que us ha parlat ara la Mariona. Es tracta d'una plataforma on nosaltres tenim un anunci creat i qualsevol escola hi pot crear un anunci on expliquem les característiques de la nostra escola i el que busquem en un auxiliar de conversa. Al mateix temps, diferents estudiants universitaris d'arreu del món poden crear perfils i contactar amb les diferents ofertes de pràctiques. Llavors et t'envien una sol·licitud i el seu currículum i tu ho reps i pots respondre. Llavors la meva idea era ensenyar-vos ara una miqueta la plataforma i em dieu si la veieu. Veieu correctament? Sí, es veu. Aquest és l'interior de la plataforma una vegada ja has entrat a dintre. I aquí veieu les nostres ofertes, en veieu una que no està activa, que no la utilitzem, que es va crear però no s'ha fet servir mai, i veieu que aquí fica 30 de juny del 2025. Això és perquè cada 3 mesos s'ha d'anar actualitzant, no et deixa posar una oferta de pràctiques per més de 3 mesos. Llavors, això s'ha d'anar recordant la persona que ho organitza, d'anar actualitzant aquest perfil. Potser no canvies la descripció del que busques, però això ho has d'anar canviant, perquè si no et pot passar que el teu anunci deixi de veure's i llavors ningú et contactaria. Llavors, per exemple, tenim aquí, tu entres a dintre de Received Applications, el nostre perfil, sí, ara. Llavors, aquí jo tindria tot el que m'arriba, no? És a dir, n'hi ha moltes que potser fas l'entrevista i no es duen a terme perquè volien venir a l'estiu o per qualsevol motiu i no acaben duent-se a terme. O algú que estàs esperant a veure què dius. Llavors, aquí tu pots veure més, tens el contacte i a més aquí tens la informació de la persona i aquí veieu que jo li he contestat. I estic esperant una resposta per part d'aquesta persona. A vegades no et responen, a vegades et responen, això ja us explicaré després. I el nostre perfil el tenim aquí, per exemple, Music Language Assistant. I aquí veureu que hi ha una petita descripció de l'escola, que si us obriu una compte aquí dintre podeu buscar la vostra escola i veure l'anunci, igual que jo puc veure el de la SER o el de l'Institut de Tremp, i aquí podeu explicar una miqueta on esteu situats, què busqueu, què espereu o què podeu oferir. Nosaltres aquí tenim una miqueta que oferim d'un poble petit de muntanya perquè també costa a vegades trobar gent que vulgui venir. Llavors, aquí és el que us he dit que és el que s'ha d'anar actualitzant, tot i que els hi hem de posar 3 mesos, nosaltres després tenim posat aquí baix que són flexibles amb el temps. És a dir, que acceptem des d'un mes fins a un any. O sigui, et fa posar 3 mesos, però tu després pots ser flexible amb això. Això cada escola decidirà què vol parlar cada claustre i llavors això es decideix. Llavors, ho està veient bé, la gent? Sí, bé? Llavors, vosaltres ompliu això, aquí podeu escollir Basic. Una mica nosaltres tenim posat Independent User of B2, que seria com un mínim per poder-te comunicar, però si trobem algú a l'entrevista que ens agrada, que és d'un altre país, que en té ganes, encara que tingui un anglès just a nivell d'expressió oral, doncs no ho neguem, o sigui, una visió oberta perquè ens hem trobat gent que ens ha portat coses molt positives tot i tenir un anglès just, com el que dèiem abans, o aquest intercanvi cultural. Llavors, també hem tingut gent de nacionalitat anglesa i veus que l'experiència és molt diferent, les dues són enriquidores, no n'hi ha una millor que una altra, sinó que el que porten a l'escola és diferent. Llavors, com podeu veure, això s'ha d'anar actualitzant i heu d'anar mirant. Per això està bé tenir una persona, que és el que jo faig aquí a l'escola, que s'encarregui una mica de portar tota aquesta plataforma. Jo també tinc aquí la Carme, que li agrada molt, i ella també ho rep al correu i a vegades em diu Laura, escolta, que tens a l'Erasmus Intern, tens
una sol·licitud, perquè clar, tu tens la teva classe, tens les teves hores i t'has de recordar al matí d'anar-ho mirant, no? Llavors tenir aquesta ajuda d'algú que et va dient, doncs entre les dues anem responent, o ella em va dient, Laura, hi ha un avís, dic, vale, responc. Cito per l'entrevista la setmana que ve, i us explicaré com fem les entrevistes, però està bé tenir una persona que centralitzar-ho en una persona, perquè si no, amb el dia a dia de l'escola, aquestes coses van deixant passar i és fàcil que ningú miri i es quedi abandonat en un calaix. No sé si pots ficar, que es veu com se veu l'anunci, si volen. No, Sí, aquí és My Internships. aquí, Espera. espera. My Internships. Clica damunt de l'anunci. Sí, aquí, Allí, damunt de Aquí. Sí. sí. Això és el vostre... Sí, Sí, aquí. tal com se veu. Heu vist com el veurien les persones que demanen? Ho veieu? Una mica de descripció... Sí, el que us he ensenyat abans, Sí, aquí. plasmat aquí. Exacte, El formulari Mhm. i això és... ho tindríem. Vale. Hem de mirar a veure què posa l'Acer, que en té tants. Exacte, hem de mirar. A veure què ha posat de diferent l'Acer. Però tot l'any o aquest trimestre ha sigut? No, el trimestre. Bueno, doncs està molt bé. No arriba al març. Estem molt Fins al contentes. juny, fins Doncs al molt 6 de bé. juny. Llavors, a veure, tornem aquí. Vale. Llavors, sí? Sí. Sobretot això, saber que està bé tenir una persona que ho organitzi, la plataforma és molt intuïtiva, Sí. crear un perfil, tothom ho pot fer, i llavors ja és començar-la a fer rodar. El que sí que us volem dir és que si decidiu doncs, tirar-vos a la piscina i comencem aquesta aventura, des de la nostra escola és una cosa que consta a la PGA i també a l'ESNOF, i es passa per Consell Escolar, ja que creiem... I claustre, I el claustre, exacte. Ja que creiem que tota la comunitat educativa, és algú que entrarà a l'escola, doncs n'ha d'estar al corrent. Aquí podeu veure l'ESNOF que surt i res, simplement hi ha les funcions d'auxiliar de conversa i la documentació que se li demanarà per venir, que després us l'explicaré també una miqueta, però més que res perquè tant famílies, bueno, claustre, tota la comunitat educativa n'estigui al corrent i també tenir una miqueta més formalitzat. Doncs després, quan ja heu entrat a la plataforma, us heu creat aquest perfil que tant us agrada, que veniu a la vostra escola, que podeu canviar tantes vegades com vulgueu. Nosaltres hem deixat aquest, però aquest any potser l'haurem de canviar. Però, doncs llavors ja, si rebeu una sol·licitud que diu que us agrada, li dieu, nosaltres el que fem nosaltres és directament ja cita per una entrevista. Diem moltes gràcies per haver-nos contactat, us aniria bé fer una entrevista online dilluns vinent a la 1 o a l'hora que sigui que tingueu, que us pugueu reunir, i passem directament al pas de l'entrevista. Suposo que hi ha escoles que potser tenen una miqueta més, nosaltres ho fem així, és el que ens ha funcionat fins ara. Aquesta entrevista la fem a través del Meet, jo creo un enllaç, li envio a la persona, ja li dic quan em respon que em contacti directament al meu correu electrònic o que em doni el correu electrònic i li envio un enllaç. Sempre dieu-li Spanish Time, perquè si no pot passar que aneu fent el joc del gat i la rata perquè et connectes mitja hora més tard, o sigui, important remarcar això si estan fora de la franja horària. Llavors, l'entrevista sempre hi som almenys 2 persones per tenir diferents punts de vista. A vegades som 3, però almenys intentem ser 2. Sí que alguna vegada jo n'he fet alguna per tema d'horaris, però sempre som almenys la Carme i jo, intentem estar juntes. Si no, la coordinadora Erasmus també s'uneix a nosaltres. Llavors, aquí ens expliquem sempre on estem situats i com és el poble, que normalment s'ho han mirat. Però els expliquem que és un poble petit, que està a les muntanyes, una miqueta com és. Després, que som una escola de primària, perquè també ells i elles a vegades tindran els currículums una mica a la babalà, que tu diràs, ja ho saben, no, perquè estan buscant pràctiques i a vegades aquestes entrevistes no acaben de ser fructíferes perquè no és el que buscaven. Tot i haver tingut l'anunci, doncs de la mateixa manera que tu poses l'anunci allí per molta gent, doncs ells també diuen pràctiques aquí, aquí, i no s'ho acaben de mirar. Llavors, per això l'entrevista és on realment es veu si la cosa acabarà tirant endavant o no. Llavors, som una escola de primària, d'una línia, ens expliquem què és la unitat que hi ha al poble, que tenim des de I3 fins a 6è, les edats que això implica, el sistema educatiu, que són unes pràctiques no retribuïdes, sempre ho saben, però nosaltres ho recordem. O sigui, no ens hem trobat encara en un cas que algú esperés que li paguessin diners, però per ser un cas sempre ho recordem, i una mica quines tasques duran a terme al centre, que després us explicaré una mica què fan quan estan a l'escola. I això és bàsicament el que nosaltres els diem, i llavors els demanem que es presentin, ens explica una mica què estudien i les seves motivacions, és a dir, per què volen venir. Com ha dit la Mariona, tenim sempre una ment molt oberta, nosaltres també, com que fan també a Lleida. I si la cosa no és una cosa que grinyola molt, que dius...
O que també ens ha passat que diuen, no, gent molt maca, és que volia venir el juliol, i dius, doncs a l'agost. Aquest any ens ha passat potser 3 vegades. Ens ha passat potser 3 vegades que volíem venir a l'estiu, i era com, doncs a l'estiu no hi ha ningú. Però llavors també els expliquem això, no? Que si volen venir un mes, perfecte, si volen venir 2 mesos, també, i si volen venir, si ens envien tots els papers, si volen venir cap d'una setmana, no hi ha cap problema. O sigui que amb això som molt oberts. I llavors jo els dic, si decideixes venir, no ens ho diuen al moment, jo els envio un correu electrònic amb tota la documentació que necessito que m'enviïn si decideixen venir. Llavors, si la cosa tira endavant, em diuen perfecte, doncs, i t'ho comencen a enviar i us poseu d'acord amb una data. A vegades què pot passar? Que la universitat es vulgui posar en contacte amb vosaltres. Llavors, d'això també m'he encarregat jo normalment, que és que potser el seu tutor de pràctiques no sempre estudien alguna cosa relacionada amb educació. Però el seu tutor de pràctiques vol enviar-te un correu per assegurar-se una mica de què és. O t'envien papers perquè els hi omplis, perquè per sol·licitar la beca necessiten que els hi omplis papers. Això també, i a vegades són papers que tu veus que no acaben d'encaixar, que són per unes pràctiques d'empresa, tu omples. I ja després la universitat els diu si els hi concedeixen la beca o no, perquè la majoria venen becats. Llavors, jo els hi demanem des de l'escola, una còpia del passaport o document d'identitat, el Learning Agreement, que és un contracte de pràctiques, que si fa falta el faríem nosaltres, però sempre ens l'ha proporcionat la universitat. Aquí què consta? Doncs consta les hores que ha de fer aquest auxiliar de conversa. Consta si hi ha algun requisit d'alguna tasca que hagi de dur a terme al centre, si després haurà de fer algun tipus de treball. Llavors, aquest Learning Agreement és important que us el mireu, més que res perquè potser hi ha alguna cosa que li requereixen fer, que si no ho has fet al final, doncs tens una mica... Si ha de fer una intervenció o alguna cosa així que se li requereix, està bé tenir-ho present. Veureu que se'ls demanen més hores del Ministeri, que són 14 hores, aquí sempre fan més hores. Després us explicaré l'horari que acostumen a fer a l'escola i potser la Zerta us pot dir com s'ho han organitzat, però a més és que també les volen fer, perquè estan aquí sort, tu els dones una tarda lliure, que si no se'n van enlloc i estan al mig d'una setmana et diuen vinc, i volen estar a l'escola. Llavors, realment acaben fent bastantes hores, i més de les que els demana el Learning Agreement. Llavors, el certificat dels estudis actuals que estan cursant, és a dir, un resguard o una cosa de la carrera que estan fent a la universitat, una assegurança mèdica, un justificant de solvència econòmica. Això què és? Molts tenen beca, però igualment els demanem que això ens ho envien des del banc, ens fan un resguard o una còpia de captura del compte bancari o dels pares o una carta del banc que expliqui o que demostri que es poden mantenir a ells mateixos o ells mateixes, perquè no els donem un allotjament, però sí que els ajudem a buscar allotjament, i això és un poble, donem una mica la cara com per aquests auxiliars. Llavors no ens voldríem trobar amb el punt que algú no pagués l'allotjament o tingués algun problema. Llavors, sempre ho envien, no hi ha hagut mai cap problema, sinó el banc els fa una carta i per últim el certificat de penals, que també ens demanen a nosaltres per començar a treballar. D'acord? L'allotjament és el punt més complicat, aquí sort. Aquí sort, almenys. A sort, i jo crec que a l'Azer potser també. Però a tota Catalunya, Sí, però potser... Aquí sort és car, ara mateix és car a tot arreu, però l'allotjament és car. Doncs és el punt més complicat. Nosaltres sempre els diem, no veiem un allotjament inclòs, però ens comprometem a ajudar-vos a buscar algun lloc on viure. I és veritat, perquè volem que vinguin, llavors quan sabem que algú vol venir fem tot el possible per trobar un lloc on estigui còmode. Què passa? Si algú ve al febrer és molt difícil trobar-li un pis, i més un pis per a algú que està a la universitat. Són persones que, clar, que no venen amb molts diners la majoria. Potser algú vam tenir un anglès que sí, que per ell tot era barat, clar, depèn de qui vingui. Llavors, potser els interessaria compartir pis, però trobar pis aquí sort per compartir al febrer ja és difícil al setembre. Llavors, fem una miqueta el que podem. Contactem amb famílies, que a veure si algú té un pis. Una mica el que fem també amb els mestres que venen a substituir, que ens trobem amb el mateix problema. També tenim una opció en una de les fondes del poble que els hi fa un preu especial, que està molt bé, però també ha de ser una opció que potser no acaba encaixant amb tothom, perquè hi ha gent que li agrada tenir el seu espai, cuina... Llavors, quan sabem que algú ve, ens hi posem i fem de més i de menys, contactem... Va haver una època que teníem un pis d'algú que ens el guardava i van estar compartint i pis, però van anar pujant el preu a aquesta persona i, clar, al final ja no era millor que qualsevol altra oferta. Llavors també això ha de ser dintre del nostre poble, perquè no tenen cotxe i com sabeu aquí dalt, per moure'ns necessitem cotxe. Llavors no podries dir a Rialp si troben un pis, o a Montardit, o a Pobla fins i tot, no? De dir, si fos algú que condueix.
Però clar, tots venen sense cotxe i potser tenen carnet però no tenen vehicle. La Carme va deixar la seva bicicleta on dels auxiliars perquè... Ara que Rial tenim la via, doncs mira, vull dir, en bici també... Pot arribar sol. Li va deixar un auxiliar la bici perquè pogués anar al gimnàs. Correcte, fem més i de menys, vull dir que... Exacte. Llavors, per nosaltres és el punt, un cop han dit que volen venir, que ens porta més de cap. Com més estressant. Però sí que no ens n'encarreguem nosaltres 100%, però sí que posem en contacte i ens sentim responsables de que trobin un lloc on viure, perquè si no, no vindran. Llavors, un cop arribem a l'escola, ja han decidit, us heu posat d'acord i venen. L'arribada, nosaltres l'arribada sempre l'organitzem, és a dir, recollim a l'aeroport, o baixem la Carme i jo a buscar l'auxiliar a l'aeroport i el pugem a Sort, o agafem un taxi, el taxi que baixi de Sort a Barcelona cada dia, que passa per Pobla, i demanem que vagi a buscar aquesta persona a l'aeroport. I llavors anem a buscar la parada d'autobusos de Sort, l'acompanyem a l'allotjament, i ensenyem on hi ha el supermercat, i si vol anar a prendre alguna cosa, una mica d'acollida per la persona. Si te l'emportes a sopar a casa. Si te l'emportes a sopar, exacte, una mica. La Carme sempre es sent com molt mare. Sí, clar, perquè ens sentim una mica com responsables d'aquesta gent i llavors... Llavors, una mica això, l'opció del taxi la vam començar a fer el curs passat. Home, és una bona opció això del taxi també. Si vas per l'horari... Per l'horaris, no? Aquest taxi els hi paguem... Això ho pagueu vosaltres, el taxi? L'anada sí, la tornada és ja... Igual que tampoc els tornem, si no fem taxi tampoc els tornem a portar. Doncs ja espavilen bastant amb el bus, amb el tren... Sí, després ja aprenem. Però anar-los a buscar sí que els anem a buscar. Llavors, per tant, els demanem, si us plau, que arribin entre setmana i amb horari escolar. És a dir, que no ens arribin a les 5 de la tarda amb un vol, perquè llavors ni els podem anar a buscar ni podem enviar el taxi. Si pot ser. Perquè també donem l'opció de dir, home, si vols pujar tu pel teu propi peu, pots arribar diumenge o dissabte, no hi ha cap problema. Els diem que si arriben amb horari escolar i entre setmana, doncs ens anirem a recollir. Llavors, què fan aquí? Estan aquí amb nosaltres. L'horari. Intentem fer-los un horari personalitzat. Què vol dir això? Que nosaltres ja els preguntem a previ que vinguin, és a dir, hem fet una primera entrevista, però si ens posem d'acord amb que vindran, podem fer més videotrucades, jo tinc el seu telèfon també per parlar per WhatsApp quan arriben a Barcelona. Llavors allí els preguntem, és a dir, també depèn del que han estudiat, ens hem trobat gent que són geòlegs o que potser són més un perfil de secundària, però ven aquí primària, llavors els preguntem, què t'agrada? T'agradaria estar amb els infants, la canalla d'infantil, anar algun dia a la setmana? Prefereixes estar amb els alumnes més grans, una mica que t'interessa. Sempre acaben anant a classes d'anglès i després segons l'especialitat on hagin aplicat de l'oferta. Però ja us hi fixareu que la mateixa persona que et demana de fer música també t'ha enviat una sol·licitud a tot l'altre que tens. Moltes vegades t'envien sol·licitud a totes les ofertes, a CLIL, a anglès i a música i a PI a la vegada. T'ho demanen per tot. Llavors una mica ja tenen un interès generalitzat i molts els agrada fer una mica de tastaolletes i anar veient una mica tota l'escola, que també és el que intentem nosaltres perquè almenys tots els grups d'infants en puguin gaudir un dia a la setmana. Però aquí us trobareu molts perfils diferents, però primer us explico l'horari, que m'estic anant de tema. Llavors, nosaltres aquí a l'Escola de Sort comencem a les 8:45. La primera mitja hora, com a molts centres, és lectura, de 8:45 a 9:15. Els auxiliars sempre comencen a 9:45, sempre ven a les 9:15. Comencen a les 9:15. Llavors, el que sí que sempre hem fet amb tots els auxiliars que hem tingut, independentment del learning agreement que tinguin i les hores que han de fer, és les 2 primeres hores del dilluns són planning time i el divendres pleguen a les 11. El divendres tenen una reunió amb mi i amb la Carme per veure com ha anat la setmana i pleguen a les 11 perquè, com que sabem que estem lluny de tot, si volen marxar a Barcelona o on sigui, doncs tenen aquesta oportunitat d'anar-se'n on vulguin anar, perquè pel bus són 3 hores i pico, ens donem aquesta petita facilitat. I el dilluns les 2 primeres hores són planning time pel mateix motiu, perquè si algun dilluns, com a excepció, se n'han anat a València on sigui, en vez d'estar aquí a les 9:15, doncs arriben a les 11 del matí, no passa res. O sigui, som flexibles amb això, perquè sabem que estem lluny de tot. Vam tenir un auxiliar l'any passat que se'n va anar amb un dels nostres professors cap a València, que era un noi que feia un terç, llavors no treballava el dilluns a primera hora i va pujar amb ell al migdia. Sí que ens va passar una vegada amb un auxiliar que li va haver de cridar l'atenció i haver-li de dir, escolta, tu has de complir unes hores, el primer és l'escola, viatjar és secundari, però només ens ha passat una vegada això. Però això és molt important també, aquesta sessió de coordinació, importantíssima a la setmana, perquè, clar, la Laura també rep els feedbacks de tots els profes, de què fan a l'aula, o també, no? Llavors és el moment, no? Doncs si
de comentar, doncs mira, això això, Exacte. o et volem proposar que amplis, que vagis a infantil a contar un conte, o com te sents tu a l'escola, necessites alguna cosa, vull dir, molt important aquesta trobada setmanal entre la coordinadora, en aquest cas jo també hi soc, i l'auxiliar. Exacte. Llavors, les tasques serien ajudar a reforçar l'anglès oral, ser un model lingüístic, compartir cultura i preparar materials i activitats i projectes. Però d'aquí en endavant tot està obert, perquè sempre depèn molt de la persona que t'arribi. És a dir, això són uns mínims. Compartir cultura sempre ens preparen alguna activitat amb què té a veure amb la seva llengua, amb el seu país, sigui preparar jocs tradicionals del seu país i fer-ho. La Rico, que era japonesa i era culturalment molt diferent, doncs l'alfabet, va preparar unes sessions de l'alfabet. Doncs sempre preparem coses sobre la seva cultura i el seu país, que això és molt enriquidor. Però després tu tens auxiliars que són més oberts, d'altres que són més tímids i tots t'aportaran coses diferents. Llavors, potser no tots els auxiliars et poden anar a explicar un conte infantil. Això sí que ens trobem, que tots no volen anar a infantil, perquè... Vam tenir l'Helena, que era una noia grega, en canvi, que ja era a més entrenadora de natació i estava aquí a Educació Física amb la Núria, però anava un dia a la setmana perquè ens ho va demanar i li agradava, a infantil, i mentre la Belén en feia uns quants, que és un desdoblament que fan, ella es quedava també amb la Tei. Clar, no són mestres, no es poden quedar sols. Llavors, amb una altra mestra, jo els hi preparava jocs motrius en anglès, perquè va sortir d'ella. Llavors, jo l'ajudava a preparar-ho, amb aquest planning time també els demanes això, o a l'aula d'anglès, doncs, els hi pots fer un raconet de speaking a fora, no els pots deixar en una altra aula, però, per exemple, fora, si teniu rebedor, i que preparin ells i elles el material, i amb la coordinadora ho revisa. Clar, si aquesta coordinadora és, a més, la persona que fa anglès, molt millor. Molt millor. Jo l'any que ve que faré anglès serà més pràctic, perquè llavors és més fàcil. Però si no, amb la professora d'Educació Física, quan està en Educació Física, també s'hi troben. Per si han de preparar alguna cosa per l'aula. Llavors aquí entra una mica a veure el perfil d'aquest auxiliar, què és el que us pot oferir, tots tenen alguna cosa a oferir totes, i tirar una mica cap a aquell perfil, no? És que nosaltres tenim un exemple molt clar que va ser la Rico, que era japonesa, i primer dèiem que era tímida, però després vam veure que era una cultura molt diferent. I potser a l'aula es quedava més en un segon pla o no se'n anava sola a infantil, però era una persona que a l'hora del pati i a l'hora del menjador estava tota l'estona jugant amb els nens i nenes. Tota l'estona. En vez d'estar amb els mestres, ella volia estar tota l'estona fora jugant a pares i mares, i els explicava paraules en japonès. I amb la canalla tenia una relació preciosa, no? I llavors de dir, bueno, doncs potser no t'anirà a muntar un conte a infantil perquè l'estàs posant realment en un problema i ho veus, però t'està portant una cosa molt diferent que també és molt positiva. I real, no? A l'hora del pati i natural. Molt bé. Exacte, molt bé. Vull dir, molt bé. Però, per exemple, el Harry i el Henry, que eren anglesos, doncs aporten una cosa totalment diferent. Exacte. Llavors, us ensenyaré aquí una mica un exemple d'infografia pel claustre abans que arribés, sobretot els primers auxiliars, no? Perquè també sempre, abans que vingui un auxiliar, s'informa el claustre de quin horari tindran, on aniran, i sempre tornem a preguntar als mestres, perquè per tenir un anunci d'educació física, un d'anglès, òbviament, un de música, doncs aquests mestres hi han d'estar d'acord, i aquestes mestres. O sigui, és el que li ve de gust a l'auxiliar i també els mestres de l'escola que tenen més ganes, no? Llavors, tens ganes de tornar a tenir algú altre a l'aula, seguim endavant amb l'anunci de música, sí, doncs perfecte, seguim endavant, no? Però també anar-nos en... El primer sempre és una novetat, però ja veureu que tal com van apareixent, vull dir, es van incorporant i és com... es normalitza, no? Sí, no? És vale, un altre, vale. I aquí teniu un exemple, per exemple, d'una... És que es veu petit, no? No, però fica més tu, fica més. Sí, fico més, però llavors no puc. És un exemple d'una infografia, però si vaig amunt i avall, em passa això, se m'allunya i se m'apropa, però no puc. És una mica d'informació. Però perquè veieu la informació que se'ls va donar amb el primer auxiliar de conversa al claustre una mica abans que vinguessin, perquè sapiguessin una mica quines funcions tenien i què farien aquí a l'escola. I com s'havien de comportar, és que això està aquí baix i no ho veieu. Una mica trencar també aquesta barrera que ha dit la Laura, no? D'anar a trencar la por i vinga, no sé molt anglès com a mestre, Clar, perquè hi ha mestres que diuen que no sé anglès, però me llenço a la piscina i hem vist que molta gent s'ha llençat a la piscina. Vinga, va, doncs... I sobretot si se senten també acompanyats, no? Sí. Que et venen a dir, ostres, doncs mira, és que m'agradaria que fes això... Totes les experiències que hem tingut han sigut molt positives, he dit això, però si hi ha alguna coseta, doncs si tu veus que t'ho poden venir a dir, tu li dius a l'auxiliar i veuen que és una feina d'equip, doncs llavors també el claustre està més obert. D'acord? Llavors això, la reunió, que és útil i és molt important, que a més és un moment que et poden ensenyar
aquests materials, els hi pots demanar coses més concretes i els pots ajudar una mica a preparar les coses perquè molts no tenen experiència, cap tipus d'experiència docent. Primer perquè estan a la uni. Clar. Primer perquè encara que estiguin estudiant alguna cosa relacionada amb la pedagogia no ho han posat en pràctica la majoria. Llavors necessiten, és com un alumne de pràctiques. Llavors els demanem també que facin difusió. Nosaltres tenim un espai a l'entrada de l'escola que és on tenim penjat tots els viatges d'Erasmus que hem fet, amb l'acreditació, on posem les coses de l'Erasmus Days, i allí hi ha un raconet que és auxiliars de conversa. Llavors els demanem que facin un cartell amb un Canva o com els agradi per l'entrada de l'escola, on es presentin. També si les famílies quan entren ho poden veure, això també ho pengem a la web i també fem difusió per Instagram una mica perquè les famílies sàpiguen que hi ha i els demanem que escriguin a la web de l'escola. Mireu aquí, a la nostra web tenim un apartat que és Language and Culture Assistance Program i aquí tenim el Christoph, una mica el cartell que hem fet amb fotos, l'Helena aquí, el vídeo, si el poso no se sentirà bé? Eduard se sentirà? Sí, no? A veure. Hola, Sí. I am Elena. This is my last day here in SOT. It was an amazing experience. Gracias. See you soon. I will miss you. Adeu. L'Helena grega, bueno, una mica i ho tenim tot aquí. La Rico. Thank you for the amazing experience. I really enjoyed this moment with wonderful kids and wonderful teachers, wonderful city, town. And thank you so much and bye. Bueno, i això una mica, no? Fem aquesta difusió i demanem que ells ens ajudin i a fora d'horari doncs fem que se sentin inclosos, és a dir, si fem un sopar, intentem... Clar, també depèn una mica, jo crec que aquí els centres que teniu més mestres potser ho tindrem una mica més fàcil, sobretot depèn de... Si teniu molts mestres joves, no? Nosaltres l'any passat teníem el meu terç de jornada, que era un noi jove que tampoc era de sort, i amb els auxiliars que vam tenir, doncs vam fer molt team i els va acollir moltíssim. Llavors, intentem. clar, i si no intentem, no? Dir, doncs, exacte, si fem sopars, també els convidem a totes les sortides que fem com a escola. Si un curs va a una sortida, doncs encara que tingui classe un altre dia, li diem, mira, primer o sisè se'n va aquí, et ve de gust anar-hi, o si piragua, les caminades senderistes, l'esquiada, la vida a esquiar i li vam donar l'oportunitat d'esquiar, doncs de poder provar d'esquiar. En cap de setmana hi va haver alguna família que, com que pujaven els nens a portar-hi a esquiar, doncs la pujaven amb cotxe, perquè clar, no tenen cotxe. La Carme se'n va portar uns a fer la mona a casa seva, intentem una mica... Bueno, una mica, no? Que no se sentin... Exacte. Perquè no, clar, aquells aquí no tenen xarxa, així com l'Enric Ferreny ens va dir que clar, allà pues, clar, hi ha molts i entre ells fan xarxa, després coneixen gent de la universitat que està fent màsters, que està fent postgraus. Clar, Vam intentar ficar-se en contacte amb algú de Lleida, però no va acabar de quallar. A més a Lleida fan les jornades d'auxiliars, es coneixen, llavors es intercanvien els telèfons. Clar, i si no són Nosaltres estem una auxiliars... mica lluny i llavors, clar, has de buscar recursos dintre de la mateixa població. Sí que és potser un punt més. Sí. Clar, i que el poble és petit, no? I quan surten no és un Barcelona, que dius, bueno, Lleida, em vaig a fer coses. És fa patir més, no? Bueno, però que ara sí si ara comencen totes les coses, doncs ara, per exemple, si n'haguéssim tingut un altre... Clar, estem molt a prop. Ja fas una mica de xarxa. Però és un punt que jo és el que m'ha fet patir més. Sí, què farem, no? Bueno, Però deu pensar, si comencem a tenir diverses escoles de les comarques més pròximes, sí que els pots Sí que posar podem fer més en xarxes i contacte. que podem ficar una jornada. Clar, jo penso en Rialp Sort, que ara es pot anar caminant. Sí. estan a sort. Ah, estan a Ah, Sort. estan sobrevivint. Clar, però vull dir que tenim... o pugeu baix. Llavors, bueno. Llavors una miqueta això. I al final de l'estada s'ha d'avaluar l'estudiant per la universitat. Llavors això, experiència personal, demaneu-los amb temps quins papers heu d'omplir, perquè ens hem trobat alguna vegada que 2 dies abans et porten una avaluació molt llarga on has de fer una avaluació extensa tu com a mestre, és a dir, has d'omplir diversos papers i no és una cosa que facis en una tarda si tens classe i tens... Llavors, si la vols fer bé, demaneu-los perquè potser ells a vegades no són conscients del temps que et porten, no? És a dir, hi ha universitats que no, que potser omplir un paperet i ja està. Però jo ara ja els demano sempre què hauré d'omplir quan marxeu.
I així ja soc conscient de quant temps necessito. De quant temps necessito i també una mica de quin segell vols i on el vols, perquè tu trobo que la universitat... 3 vegades per fer un document, perquè la data no era la que volia, el professor de pràctiques de la universitat tampoc no estan una mica perduts, llavors, però bueno. Però bueno, llavors si ho teniu en compte, que segurament haureu d'omplir una avaluació per l'alumne, per l'auxiliar de conversa, cap problema, però si no us podeu trobar amb això, que en una setmana us trobeu molta feina. Sempre fem un qüestionari, igual que fem amb totes les sortides que fem a l'escola, per claustre i per tot l'alumnat, i ho parlem al següent claustre, com ha anat aquest auxiliar. Sempre que se'n va un, ho fem una mica com també ho fem amb totes les sortides, i llavors en parlem amb claustre. I els hi preparem quan se'n van un comiat especial. Llavors, cada classe, alguna cosa es puguin emportar, perquè clar, cada classe prepara un petit detallet, no cartolines gegants, perquè la classe van d'anar amb avió, i sempre els hi comprem algun record, una samarreta o... Sí, ens fa molta gràcia sempre el pallarès, les paraules, llavors sempre ja vam dir, doncs mira, una samarreta d'aquestes que hi ha una paraula en pallarès, els hi fa molta il·lusió això. Llavors sempre reunim a tots els nens i nenes de l'escola o a la sala polivalent o al pati, depèn del clima i del moment de l'any, i els posem allà davant, els diem unes paraules, demanem que diguin unes paraules, els donem, s'emocionen, ploren. Sí, i llavors així una mica i així fem, bueno, aquest tancament, ells a nosaltres a vegades també ens porten, no? És a dir, ens porten coses o pels nens o per les altres. Algun escrit, és molt xulo. Aquí a la sala. Sí, aquí en teniu, no? Thank you, no? De la Rito, sí. Abans ho he vist. Sí, de l'Helena també. No està bé tindre també un raconet, igual que Erasmus, d'auxiliars, no? Estaves tot junt. Bueno, i això seria una mica, no? Com nosaltres ens organitzem i les nostres valoracions com a claustre, quan ho parlem, que és un projecte molt enriquidor per tothom, és a dir, per l'alumnat, pels mestres i pels auxiliars de conversa que venen. Millora el nivell d'anglès i obre el centre al món. Millora el nivell d'anglès, però ja tots els que sabem anglès som conscients que en una hora a la setmana d'un model lingüístic, miracles a... Però jo crec que per mi és això, i per mi aquest és el pas més important, i suposo que els que sou mestres d'anglès aquí estareu d'acord, quan aprens un idioma és trencar aquesta barrera de que et dona la sensació que n'has après molt de cop, però no, el que has fet és perdre la vergonya a intentar parlar. Llavors, el fet de tenir algú amb qui parlar i de veure que aquesta persona també fa l'intent, doncs creiem que és molt important i que això sí que fa que els alumnes facin un salt molt gran, igual que fan quan se'n van d'Erasmus una setmana, que no és perquè estiguin una setmana parlant anglès, és perquè comencen a utilitzar aquest idioma i perden aquesta vergonya, no? Llavors, també ens ajuda a créixer com a comunitat, perquè és un moment que fem pinya, que com a equip docent i amb els alumnes estem treballant en un mateix projecte i ho valorem tot el claustre, sempre ho hem valorat molt positivament i us animem a que... Que us llanceu a la piscina. Que us llanceu a la piscina. És veritat que això també diu que aquest projecte Erasmus Inter nosaltres també el tenim ubicat dintre d'un projecte d'anglès de centre, que es diu English Connect Arts, i llavors tenim això, tenim diverses branques, tenim aquest de l'Erasmus Inter, tenim també l'Erasmus, i també el de, hem demanat aquest any, del Ministeri també, que ha sortit les jornades de la setmana d'assistència d'immersió lingüística. Llavors ho hem englobat tot en un projecte d'internacionalització, un projecte d'internacionalització que també hi haurà comissió, que també l'haurà de formar part, amb la Carme també, perquè m'agrada molt. La coordinadora Erasmus també. Llavors ho englobem tot en un projecte. Tot dintre del projecte, molt bé. I també ens ajudem les unes a les altres, no? I moltes gràcies per la vostra atenció i de compartir la pantalla, espero que ho heu entès. Molt bé, Laura. No sé, fem preguntes ara, fem un torn de preguntes i així després ja donem pas a la SER. Els que esteu connectades. Abans la inspectora ens comentava, diu, per solucionar el tema de l'allotjament, si heu valorat la possibilitat d'allotjar-los amb les famílies del centre. Segurament que potser en alguns casos prefereixen més tindre la seva independència, però no sé, us ho heu plantejat? Ho preguntem a l'entrevista, ho han preguntat. Us va bé? Hem preguntat, si no trobem res, us aniria bé? Alguns ens diuen que no.
I també a vegades hem plantejat doncs, amb algun prof, jo què sé, però clar, també depèn d'on visquis, de quin horari facis, no? És complicat. Sí. És com una mica complicat això, però bueno, al final, si no... Jo és que no perquè no tinc habitacions a casa meva, si no es fotria tot a casa meva. Vull dir que no, és que, bueno, és que l'enriquiment cultural d'intercanvi... Sí, a mi tampoc m'importaria, depèn de l'auxiliar. Bueno, però clar, tens un horari, vas i tornes, si no veus l'esport, és complicat. Sí, jo penso que sí, que és complicat, no? Perquè és això, segur que quan el sector... Però que penso que és important preguntar-lo a l'entrevista, no? Perquè sí, ho preguntem. segur que ells volen més independència, possiblement que diguin no, però possiblement algunes famílies del poble, perquè normalment els pobles les cases potser també són més grans i tal, estarien disposats i estarien, doncs, bueno, també tindrà algú també pels seus fills, no? Per aprendre anglès o pels pares, vull dir que penso que també podria ser una possibilitat, no? De preguntar-ho i que potser com que el problema de l'allotjament és tan problemàtic, és una possibilitat d'ajudar a poder solucionar el problema, no? Heu tingut algun cas que s'ha allotjat en famílies? I com ha anat? Si heu tingut algun cas... No, hem tingut casos a la fonda. Prefereixen anar a la fonda que en famílies, Mariona. Ja. I clar, si tens el cas com ara la SER, que en tenen 3 de cop, ja estan compartint pis. Sí. Com ho feu vosaltres, Ceci i Anna? Elles estan compartint pis aquí sort, per això, perquè també el tema de la SER, ja sabeu que és una casuística diferent, i vam decidir o valorar que seria millor per elles per poder tindre una mica més de vida doncs que estiguessin aquí sort. No va ser fàcil, també vam parlar amb les famílies per si coneixien amb algú, si tenien un pis, això sí que ho vam fer, vam demanar a les famílies ajuda i doncs, bueno, ha sigut un tema complicat, hem trobat un pis, comparteixen totes 3 i clar, també entre elles fan més xarxa també, no? Poden anar totes més acompanyades. Així que això ha sigut una cosa positiva. No es coneixien de res? Sí. Es coneixien? Vale, llavors, clar, això també ajuda, no? Venen juntes de la universitat. I la Canvis no, però s'han conegut. S'han conegut aquí. Clar, jo crec que el problema és quan em veu de sol que un pis s'escapa, perquè cada vegada som més cars, és molt car. També per això és interessant que si ara en teniu 3, però si algun dia hi ha un auxiliar, nosaltres tenim un auxiliar, que podem comunicar-nos, perquè encara que arribi més tard i no estaràs 2 setmanes sort, però sabem que a sort n'arriba un. D'aquí una setmana i mitja llavors poden compartir pis, potser, no? Això ens ho hem d'estar perquè és la en contacte. amb la que ens trobem. Eva Consuegra. De l'Institut de Trem. Hola. Bona tarda a tothom. Jo, sí, respecte al tema de l'allotjament, nosaltres estem a Trem i semblaria que és com més fàcil, no és un lloc més gran, però també està complicadíssim el tema. La nostra auxiliar al final ha acabat compartint pis amb una profe que tenia una habitació lliure. Perquè nosaltres això ho vam extendre al claustre primer. Ha sigut com molt... Bueno, hem hagut d'organitzar molt a correcuita. Vam estar molt temps fent entrevistes, etc. I després doncs, pràcticament se'ns va tirar el temps a sobre quan vam aconseguir trobar un perfil més o menys, doncs això, algú que no volgués venir a l'estiu i aquestes coses que quan fas no sé quantes entrevistes m'ha arribat a fer. Si no n'hem fet 50, no n'hem fet cap. Aleshores, finalment, ha vingut una noia d'Itàlia que està estudiant pedagogia i és el que dèieu també, l'anglès evidentment no és la seva primera llengua i el seu nivell, bueno, teòricament demanàvem un C1 i, bueno, té un C1 pot ser justet, però és el que diem. L'important és això, que animi a l'alumnat i al professorat també a voler-s'hi comunicar i a llançar-se a la piscina. I la veritat és que jo trobo que això sí que amb els pocs dies que porta aquí sí que està passant. Això és el tema de l'allotjament, per nosaltres també és un problema. Igual també podríem, no sé, ja ho sé que els grups de WhatsApp estan com per tot arreu, però igual sí que podríem fer com una mica de xarxa d'Erasmus intern, allò. Perquè lo de l'allotjament és un... No, perquè també diré la de dues sorts. Sí, clar, és que tu al final no trobes res i saps que tens un auxiliar a la 0, un altre sort,
I que ha de baixar també pot tenir l'opció de viure sol, compartir pis i baixar. Exactament, perquè ja ens ho estàvem plantejant. El problema era baixar fins a tren, perquè jo tinc uns horaris molt particulars. Jo me l'hagués endut aquí a casa, teníem lloc, però clar, el tema era que no compartíem gaire horari. A més, ens ha passat que com que ha arribat tan tard i ha de fer un munt d'hores per a la seva universitat, doncs està aquí a tot arreu. Vull dir, està entrant pràcticament en tots els meus grups, els altres professors d'anglès, i a la resta de professorat els hi va com primer ningú es va oferir. I quan ja ha estat aquí ja sí que s'han anat animant perquè han vist que la podien entendre perquè parla en italià també, de fet parla espanyol. Alguns profes no ho saben perquè no ho hem esbombat gaire perquè els alumnes no tinguin la tentació, no? Però aleshores ja s'han anat relaxant i sí, ara ha trobat moltes més hores, perquè em fa una carretada. Ella vol fer hores i, clar, el tema de fer xarxa en professorat, aquí sí que en tenim molts de profes i n'hi ha de joves, el que passa és que la pobra va cansadíssima. Els caps de setmana, mira, aquest cap de setmana me la vaig endur jo a Aigües Tortes, ens va nevar, va al·lucinar. I vam fer, l'hem intentant acollir, però clar, si també sap que, doncs això, a la zona hi ha alguna altra auxiliar com ella, etc., igual també podríem fer xarxa. Jo sé que Trem està una mica més lluny, però, sempre hi ha la manera, jo penso. Tenim l'autobús també, de Trem aquí a Sort. Sí, vulguis que no, sí. Es busca una mica, no?, la manera de... És difícil. Sí, podríem fer per comarques, no? Els Pallars per un costat, l'Alt Urgell, Cerdanya, no? Hem d'anar per aquestes vies, hem de ser xarxa per aquí. Sí, és que són molt poquets i jo crec que... Perdona, Eva, tu que ara t'has familiaritzat amb la plataforma, quina és la teva visió? Ha sigut fàcil? Crear el perfil? Jo he de fer la ola, que diuen en castellà, a la coordinadora i la dire de Sort, perquè van ser les que ens van portar de la maneta i ens van ensenyar que és més senzill del que potser ens havíem pensat, i les vam anar a veure allà, ens ho van ensenyar tot, ens van explicar tot superbé i aleshores ha sigut fàcil, però a veure, és això, és bastant intuïtiva, jo crec, la plataforma és bastant senzilla. Jo tinc l'experiència d'haver passat per Puigcerdà, que aquí hi ha alguna companya, crec que m'ha semblat sentir a la Jamila, potser sí, Jamila, no? Doncs sí, elles havien tingut, l'any que jo vaig ser jo allí, van tenir algun auxiliar de conversa a través del programa del Ministeri. I clar, jo vaig veure-ho supercomplicat allò. O sigui, tenen molt mèrit perquè ho van aconseguir. Per mi és com... Nosaltres ja directament vam optar per aquesta via veient que era molt més factible, la veritat. Vam trigar moltíssim amb que ens poguessin donar d'alta i poder publicar l'anunci perquè va haver-hi un problema, van tenir un problema, algú els hi va hackear, no sé com es diu en català, de hacked, no sé com es diu, és igual. Els hi van entrar a la web i no sé quina història i no sé què va passar. Total, que vam estar des d'abans de Nadal i al final ens van donar el vistiplau i vam poder publicar l'anunci després, al tornar al gener. I va ser com molt intens perquè preteníem que vingués algú des del març, més o menys, i no hi ha hagut manera, perquè va ser primer una muntanya de correus i, clar, estaven tots centralitzats al mail de mobilitat que porto jo, que sóc la coordinadora Erasmus, i va ser com bastant afeinada en aquell moment. I al final, ja us dic, ha sigut casualitat que a ultimíssima hora va aparèixer el perfil de la Lídia que tenim. Em sap greu que si arribo a estar jo a Trem o a l'institut li hagués dit que s'atansés i l'haguéssiu conegut, però avui estàvem molt cansats, ha fet moltes hores. No, Eva, jo és que me vaig assabentar ahir, si no també faltaria més, estàvem més que convidades a vindre avui a la sessió. No patiu, si és que... Va a tope, la pobra. Vull dir, no l'acaba lent, no l'acaba lent. No res extra perquè és que ha de fer moltes hores en molt poc temps. Preteníem que vingués 3 mesos i estarà un mes i mig, però bueno.
Però bé, no, estem contents. La veritat és que sí, és un perfil que no sabíem, primer pel nivell d'anglès i després tal qual el que diu la Laura, que al final és això, és més que tingui un nivell acadèmicament perfecte o la pronúncia, etc., és que tingui un perfil una mica compatible amb l'alumnat, no? Que sigui una persona jove, amb ganes, dinàmica, que s'apunti a tot, perquè s'apunti a tot. I sí, això que deia al començament la Mariona, crec que ha sigut que vingui d'un lloc de parla llatina, doncs primer érem com una mica reticents amb això, érem com una mica puristes, bueno, més el Departament de Llengües Estrangeres, però ens vam adonar que al final és un perfil que enriqueix moltíssim el dia a dia amb l'alumnat, etc. O sigui que, bé, supercontents. De moment, els pocs que porto aquí. Bé. Sí, jo, a part, va ser una mica així perquè no li vaig poder fer l'acollida i vam enviar un taxi a l'aeroport, per cert. Han de saber on van. Mira que nosaltres posàvem a l'anunci exactament on estem, etc. El primer dia que aconsegueixo que m'enviï la captura de pantalla dels bitllets d'avió, havia comprat bitllets d'avió de Venècia a Jerez de la Frontera. Mira, va haver un cachondeo allí. Això just abans de Setmana Santa, la directora, no sé si sabia, dic, Rebeca, ens haurem de vestir de cordobeses i fer-li creure que està a Jerez. Dic, però com pot ser? Dic, bueno, hem tingut allí una mica una sèrie d'anècdotes, però al final tot ha quedat amb això i de moment està sent una experiència per la nostra banda molt enriquidora i jo crec que la veig contenta. Clar, jo la tinc moltes hores amb mi i xerrem molt. Ens falta fer potser una mica, doncs això, d'establir aquesta reunió setmanal. Nosaltres, ella i jo tenim com un moment de reunió per fer altres coses, que també parlem de com va, etc. Però sí que potser ho podríem protocolaritzar una mica més o fer-ho una mica més formal. I després us volia preguntar tot el tema del feedback amb els altres profes. Clar, jo estic a cicles, jo faig l'anglès de cicles. I l'ESO i batxillerat al nostre centre és un altre món. Aleshores coincidim molt poc amb alguns profes que també la tenen. No sé si vosaltres feu reunió amb els profes per a que us vagin passant, o és una cosa així més informal de preguntar com va o com ho feu? Mira, nosaltres tots ens han anat superbé i llavors ho vas preguntant. Quan tot va superbé ens has d'anar preguntant. Si no et diuen res, és que tot va superbé. Hem tingut un auxiliar que ens ha sortit rana, una mica rana. Que s'implicava massa. Sí, bueno. Ai, mare. Una persona peculiar. No. I, clar, llavors la mestra d'educació deia, Laura, avui el Cristo, no sé què, ja t'ho venen... Jo sempre un nen, que només és... No sé què, que s'ha posat a jugar i no... O que els ensenyava no sé què el telèfon, i llavors, clar, reunió setmanal amb el Cristo. Això i això. Vale, o sigui que, bueno, sí, més o menys. Ella porta pocs dies i encara suposo que potser és això, els profes no la tenen tantes hores potser com està amb mi i tampoc igual poden valorar encara. Però, vamos, que no news, good news, no? Aleshores seguiu aquesta cosa. Vale, ja està. Sí que al final la valoració general de l'enquesta és el que realment al final ens queda. Ahí sí que parlem. Està l'enquesta, en sessió de claustre parlem de l'enquesta i llavors podem veure punts forts, punts febles, com ha anat, podem millorar i ja està. Ja, és que nosaltres, clar, en aquestes alçades de curs ja només farem el claustre final i ella ha de marxar aviat al juny, no crec ni que hi sigui ja, vull dir que ho farem a lo millor posteriori de com ha anat, però, bueno. Clar, si estan més temps et donen potser més marge per això, per fer a lo millor comentar-ho amb algun claustre, etc. Però nosaltres... Seguir el Cristof, al final me va enviar, que li vam dir que envia una enquesta als profes i ens va dir, doncs quan surti l'enquesta no l'envieu, a veure què han dit de mi, que ho sabré, que no sé quantos. Al final no li vam enviar. Vale. Gràcies. A vosaltres. Així que la mà la Mariona. No, jo volia comentar una cosa que, bueno, que esteu dient a nivell pràctic, no? Que penso que és molt important l'anunci que es fa, perquè pel tema del calendari, que tant a l'Escola de Sort com vosaltres, que ha de ser important en l'anunci concretar el tema del calendari, perquè és que si no també ens fan perdre molt temps, no? El tema també, vull dir que penso que aquesta reunió així de diferents projectes a nivell pràctic també és molt útil per això, no? Per aprendre dels altres. I després el tema
de la xarxa d'allotjament, també considero que és molt positiu, no? De fer xarxa, almenys aquí en el Pirineu. I després el tema dels missatges, penso que si afinem molt bé l'anunci, tota aquesta allau de missatges que deia la Eva que s'havia trobat, la clau està potser en afinar molt en el tema de l'anunci, no? I després un altre tema clau que també s'ha dit és amb una ment molt oberta, no? Perquè penso que és molt interessant de diferents cultures, per tot el que també has dit, Eva, jo el de llengües llatines amb la idea de que, clar, la comprensió és més fàcil, però que tot l'altre que t'aporten a nivell cultural, a nivell, doncs clar, també és molt enriquidor. Ara dius, el tema és de diferents llengües, per l'aprenentatge de les llengües, per la comprensió, perquè clar, un xinès, en principi és molt... Però bueno, és molt enriquidor que vinguin, sigui com sigui. Però si és la llengua, s'afegeix el tema de la comprensió, que es facilita la comprensió. Perdona que t'interrompi. Ai, perdoneu. No parlem anglès amb gent de tot el món. O sigui, no parlem anglès amb anglesos només. Sí. Jo m'hi veig gent similar, els nostres alumnes parlaven anglès amb gent amb molts accents i moltes pronunciacions diferents. O sigui, els accents no són una cosa dolenta. Tenim accent català, parlem en castellà i som bilingües. Sí. Venia a treure'ns els accents a sobre i és important tenir una pronunciació que s'entengui, però els nostres alumnes parlaran anglès amb tot el món, no només amb anglesos o americans. Sí, estic d'acord. Com que tots utilitzen la llengua anglesa com a segona llengua, perfecte, sí. Perdoneu, i amb això de la claredat de l'anunci, està ben negret allò, des de mitjans de març a mitjans de juny, estem al cor del Pirineu, la pàgina web de turisme, del mapa... No se llegeixen els anuncis, no se llegeixen res. O sigui, tiren a 50 anuncis, jo crec, és així. O sigui, que la feina de filtre és, encara que ho facis perfectament entendible, allò amb negreta, majúscul, no se llegeixen. No, i després també tens gent que no et contesta, que tu els dius d'acord, gràcies per contactar amb nosaltres, i no, per això és important tenir una figura que s'encarregui d'això i és una feina, vull dir, tu cada dia has d'anar mirant al matí un moment abans de començar el dia o les dos, però ho has d'anar revisant cada dia perquè no s'acumuli, llavors d'anar revisant que t'hagin contestat i això. Però hi ha molt, ja ho he vist quan he ensenyat la llista, que hi havia una llista interminable i nosaltres no hem tingut tots aquells auxiliars de conversa i tot i que hem fet moltes entrevistes no hem fet totes aquelles entrevistes. Una cosa molt important que no hem dit, que al final no hem dit. Clar, tot això és molt fàcil amb la documentació si teniu auxiliars de conversa que siguin de la Unió, que siguin comunitaris. Llavors, nosaltres, per lo general, si ve algú que és anglesos, per exemple, extracomunitaris, si venen menys de 3 mesos no hi ha problema, però si venen més de 3 mesos la paperassa es complica, perquè ja se'ls ha de demanar, que ho tinc aquí apuntat, una sol·licitud de residència de pràctiques a estrangeria. Llavors aquí nosaltres... Ho hem de demanar com a centre, a estrangeria, a Lleida, amb un model... Bueno, és més... Si no és un perfil molt interessant, si és algú extracomunitari, demanar-li que vingui menys de 3 mesos. Clar. Perquè és una feinada. Si és un perfil realment que dius, ostres, em val molt la pena, doncs llavors et planteges tota aquesta feinada. Ho han fet 2 vegades. Nosaltres aquesta feinada l'han fet 2 vegades, vull dir que l'han fet. O sigui, ha de venir 6 mesos o un any, però per un extracomunitari que tingui 4 mesos i mig, doncs no, 3 mesos. Que aquí sí que potser t'has de plantejar ajustar. O també pot passar el cas de la noia japonesa, va venir a fer aquestes pràctiques aquí quan estava d'Erasmus, d'intercanvi a Holanda, llavors ja tenia tots els papers fets. No li vam haver de fer res, a més va estar 3 mesos, no va estar més, però això sí que és important a tenir en compte. Però que si algú vol amb algú de més de 3 mesos extracomunitari, que ens ho pot venir a preguntar, llavors li explicarem tot, perquè també tenim un contacte dintre d'extrangeria, que ens el van passar. Per facilitar la paperassa. Clar, perquè tot és molt complicat, llavors, que si algú ja que pot venir i expliquem, tampoc ara no ens fiquem a explicar aquí. No, però que seria un dels punts que, a veure, que porta més enrenou, no? Clar, per nosaltres això és com si és algú que vindrà 8 mesos, potser val la pena fer-ho. Però si han de ser 4, doncs mira, 3 mesos i així no hem de fer tots aquests papers. Això cada escola decideix com ho volen organitzar. Correcte. Doncs, si us sembla bé, donem pas a la intervenció de les companyes de la SER
que tenim aquí a la Ceci i a l'Anna, que ens expliquen una mica la seva experiència, com ha anat la plataforma, com ho heu vist i després com heu contactat amb elles i ja les presentem. Tenim aquí amb vosaltres la Luis, Karima me sembla que els està costant una mica seguir tot, no? Entendre'ns? Are you not following us all the time, no? Because Catalan, but more or less, no? More or less. Okay. Well, if you want, Ceci, si voleu una miqueta, explicar-nos com ha anat. La Laura ha fet una superpresentació que ha explicat molt bé el funcionament de la plataforma. Primer que tot, donar les gràcies a la Carme, que un dia de seminari ens va il·luminar i ens va explicar aquesta experiència i gràcies a això hem tingut l'oportunitat de poder participar-hi. Perquè una miqueta el que deien les nostres companyes és que amb el tema dels auxiliars del Ministeri aquí dalt costa molt més, i més amb una ASER. Nosaltres teníem la casuística de l'ASER, que som 5 escoles, i això també era un hàndicap. Una gestió a fer, perquè clar, una auxiliar només, que s'ha d'anar movent-se per les 5 escoles, com es mou, quan es mou, etc. era una mica complicat. I llavors la Gemma, que és la mestra d'anglès, sí que va ser ella una mica la que va organitzar una mica tot i va posar l'anunci, juntament amb nosaltres, però a la plataforma. Va ser ella també l'encarregada de fer les entrevistes i llavors quan vam tenir més o menys les candidates vam parlar amb elles. Que va ser primer la Luis i la Candy, la Karima, i una mica més tard la Candice, i va coincidir molt amb dates, llavors va ser perfecte perquè hem pogut aprofitar, han anat amb la mestra d'anglès, llavors ha sigut més fàcil també la gestió. Els dies que no puja la mestra d'anglès venen amb una de nosaltres, les acompanyem. El que dèiem abans, d'intervindre a les classes més d'art o d'educació física perquè és més fàcil, allí estan amb moltes ganes. El que dèiem ara també, que el més important és potser el fet que per molt que siguin, elles són de França les tres, però que per molt que siguin de França, que els nens es donin compte que a través de l'anglès es poden comunicar amb elles, i això és potser el més... Sí, que tinguin la necessitat, perquè al principi, jo me'n recordo la primera setmana que estaven elles a l'escola, no gosaven, a dir encara no sé què, i fins que això que ha explicat la Laura, que fins que no van fer el clic de dir, doncs ja està, i ara superbé, ha sigut un boom, i estan tots supercontents, els mestres de l'escola també, hi ha hagut una acollida increïble, perquè clar, a vegades passa que sí que estan hores amb les mestres d'anglès, però hi ha altres hores que estan amb la mestra de l'escola, i això també podria ser que diguessin que no volien. I tothom ho ha acollit superbé. Una cosa que vam tindre una miqueta de tema ha sigut amb el tema del transport, perquè clar, nosaltres les transportem amb els vehicles, i aquí sí que vam tindre una mica d'alguna mestra, doncs ostres, jo és que no em vull responsabilitzar perquè si passa alguna cosa, vam fer la consulta amb la Mariona i al final és, si tenim un accident amb el cotxe i portem a qualsevol, doncs també al final és com l'assegurança del vehicle ho cobreix. I mica en mica hem anat trencant el gel totes i també hem anat accedint amb tot això. Llavors, elles sí que venen a l'escola de dilluns a dijous. El divendres tenen el dia lliure, perquè així també, que dèieu vosaltres, que si volen fer alguna coseta, també han de fer feines de la universitat. Elles no estan estudiant res relacionat amb l'educació, pedagogia, després us ho explicaran elles, però que no hi ha cap problema, que estan superimplicades i molt participatives. Sí, una mica també el que et fa patir és això, quan estan aquí acollir-les, les vam anar a buscar a l'aeroport amb diumenge, perquè van arribar, sort que anàvem amb el cotxe gran, perquè si no cabien les maletes, però bé, tot ens anem coordinant bé, el feedback que fan és amb la Gemma i la Laia, que són les mestres d'anglès, llavors si hi ha alguna coseta sí que ens ho passen, nosaltres també parlem molt amb elles perquè també les anem veient. I amb les mestres de l'escola també, com que les dues anem a tot arreu. Però vull dir, no fem una trobada com una hora que teniu... No fem una trobada com fan elles perquè és molt difícil també amb la gestió de la ZEP. Sí.
El cotxe. Però No? això, Perquè és el el cotxe és el moment. moment d'esteu In the bé, car. esteu a gust, us passa alguna cosa, teniu algun... no? Doncs és el moment, tant amb les mestres d'anglès com amb nosaltres. I també el que dèieu, si no hi ha notícies és que tot va bé. A veure la valoració, els primers dies tot amb una mica neguitós, però ara sembla que... Sí, en general està tot És naturalitzar-ho, no? Una miqueta que tothom se senti sí, fins que com una persona. tothom no manxa el ritme, no? Elles també, no? El seu horari, perquè és una clar, és l'organització que ja ens costa a totes, no? D'anar movent-nos. Elles també s'han hagut d'adaptar això a cada escola que van, que també és diferent. I les mestres de les escoles doncs també, perquè de sobte esteu una mestra o dos, que vinguin dos auxiliars, ostres, és que pots fer moltes coses, no? També, llavors ha sigut molt interessant. Molt interessant i molt enriquidor pels nens i per tots. Okay, I'm going to ask you in English. Yeah, Luis? Luis, can you, I start with you. Can you tell us a little bit about you? Where are you from? What do you study? And how did you get in touch with this platform? Did you know before other people? And what is your experience here in Pallars Sobirà? In the school. So, Many questions, sorry. Step by step, yes, don't worry. First, I'm Louise, I'm 21 years old and I come from France, the northern France, near Belgium. Near Belgium. I'm currently studying a master's degree in management and international trade with Karma. It's my first year in the master and we needed to do an internship. We looked on the platform Erasmus Inter. And I saw the advert and I applied for it. I don't remember the other Well, yeah, what do you study? And what is, and so you get in touch together, you decide to... yeah, okay, so during the interview I asked Gemma whether they were looking for another intern or not, and as Karima was looking for an internship too, I asked for her. You ask her, yeah. So the fact of going together gave you more confidence to... Yeah, to be abroad alone, 3 months seems short, but in fact it's kind of long too, without our families and friends, or even it's not our language, so it's kind of hard it's a sometimes. change. Yeah. So yeah, it was more comfortable to know that I had someone with me. Yeah, of course, that you Someone can... who had my back. Very good. All right. Candice, sorry. Can you tell us a little bit about you and your opinion about everything that you are doing now? Okay, so my name is Candice. I am 21 years old. I'm in my 3rd year of bachelor's degree in foreign applied languages, and previously I studied international business, like Louise and Karima. I also needed to do an internship abroad, and it wasn't my first time with the website because I've done a first internship in my 1st year of studies, and it was in Finland for 2 months, so I was used to the platform and how it worked. So as Louise said, I applied when I saw the advert, then I had the interview with Gemma, and we talked about what I would be doing in schools, that my English didn't need to be perfect, that I would be following the English classes and also other subjects to create like an immersion for the students. And yeah, I've been to all the schools, so the schools that Louise is following and also Karima, with both teachers, and yeah, it's a really great experience. Very different from Finland, or not? Yes, super different. Super different, no? Super different. All right, thank you, Candice. Karima? Yes, so my name is Karima.
I'm 23 years old. I'm from the north of France, so near Valenciennes. So I'm studying a master degree in management and international trade. So this is my first year, and I didn't know anything about the platform before Luis told me about it. Come with me. So, but I saw in this internship like a great opportunity to share my English knowledge and to like apply my English knowledge too. So Travel, no, to see other parts, no. Yes, because like it's the first time that I'm making like an internship abroad, so it's like more like a huge experience in general. In general. So you value positively. Yeah. Very good. Thank you for your participation, for being here today with us, and also to Ceci and Anna, because well, a Carme aquí la tenim. Next school year, you want to come? Aquí la Carme està fent contactes amb les... Sí, no? Perquè tres, però bueno, està molt bé, no? Suposo que els heu anat... van cadascuna en una escola diferent o com les heu organitzat? Primer que tot van arribar Luis i Karima, llavors les vam repartir. Luis va amb dues escoles, que són Rialp i Llavorsí, i Karima doncs, anava a les dues més petites, que són Tir-Vialins i Ribera. Llavors els van proposar de canviar, però bueno, ja estàvem bé com ja coneixent els nens, no? Ja coneixent les escoles, els mestres i tal. Llavors va arribar la Candice, i la Candice el que fa és, per no fer una altra gestió i per no deixar-la sense l'acompanyament de cap mestre d'anglès, tenim dos mestres d'anglès perquè fan mitja jornada cada una, no perquè tinguem. Doncs llavors el que ha fet és va 15 dies amb la Gemma i la Luis, 15 dies amb la Laia, i així pot conèixer una mica tot. Les escoles totes tenen la mateixa oportunitat de tindre més hores d'auxiliar. Elles sí que entren, que no ho he dit abans, des d'infantil a sisè, també per les casuístiques de l'escola. I una miqueta tot el que se'ls proposa, i també ells han volgut preparar alguna activitat per fer amb els infants. També estan aprenent, no ho diuen, però també estan aprenent català. Of course! Vull dir que una miqueta estem aquí intercanviant. I també té més organització, que elles dos estan estudiant management i així, doncs algun dia ens les hem portat allà a la ZER, de dir com gestionem, com fem, també els hem... Per explicar-los una mica, perquè ells també les poden tindre com a aquesta part. Molt bé, super. Molt enriquidor, molt recomanable i... Sí, jo crec que sí. Que bé, que bé. Doncs gràcies. No sé si teniu per aquí, les que esteu connectades, alguna pregunta, si voleu intervindre. És que la Laura ho ha explicat molt bé tot i ja ha quedat clar, no? Això és veritat. Jo crec que d'aquí ha de sortir el grup aquest de WhatsApp o alguna de l'Erasmus Inter de Pallassos. I també pot ser això, que si tenim si tenim tres i de dir, ostres, voleu una mica per poder-nos... La veritat és que el que ho ha comentat la inspectora al principi, que el departament ens ofereixen pocs auxiliars de conversa, el departament via Ministeri, i després el hàndicap que moltes vegades poden renunciar. A diferència de l'Erasmus Inter, venen amb un horari ja molt fixe, els del Ministeri, que tenen que fer 14 hores més una hora de coordinació, després han de fer unes pràctiques, han de fer unitats didàctiques... Nosaltres és que és molt paperwork, amb el del Ministeri. Amb el del Ministeri. Clar, a diferència, amb l'Erasmus us ho podeu gestionar més vosaltres, fer-ho més a la carta, no? S'ha d'obrir un compte bancari, en el cas del Ministeri és molta més moguda de papers i de memòries i tot això. Tema econòmic, això també és veritat, vosaltres no heu de gestionar res econòmicament, cosa que, des del Ministeri ens hem trobat que últimament cobren molt tard
Llavors, clar, això també, vulguis o no, els auxiliars, clar, pots tirar d'un o 2 mesos, a lo millor dels teus estalvis o que la família t'ajudi. No sé, jo volia fer una miqueta de resum de que nosaltres, almenys al Pirineu Aran, hem de buscar una miqueta altres camins que ens puguin facilitar aquest tema, que puguin vindre persones com elles tres, acompanyar els infants, i no tan infants, adolescents, a les aules i adults, no? A l'escola oficial, que ara veig aquí a la Montse, de la EOI de la Seu. No sé, volia dir alguna més a diferència? La Montse, de la EOI, digue'ns. Sí, mireu, abans de res, moltes gràcies perquè tot és molt, això, enriquidor, com dieu. I mireu, amb això que comentava, em sembla que abans era l'Eva de Trem, l'Eva Consuegra de Fer Xarxa, i que també heu comentat abans, em sembla. Mireu, nosaltres em sembla que som de companys a l'escola d'adults, diria que no hi ha ningú, no? No, som l'escola oficial com a representants, diguem, dels alumnes adults. I, per exemple, ara quan acaben de parlar les vostres auxiliars de l'ASER, doncs, no sé, ara nosaltres ja acabem el curs, però no sé si podem estar en contacte d'alguna manera i teniu auxiliars de conversa. Nosaltres sempre ens fa molta il·lusió, doncs ara que tenim les tecnologies, doncs un dia mireu les auxiliars franceses o que poguessin fer una xerrada en francès als nostres alumnes. Escombro cap a casa, que veig que ja la gent repartit també, xerrar també, o els auxiliars d'anglès per fer els alumnes d'anglès, evidentment. I això potser aprofitar una mica la xarxa, que potser és quadrar horaris. També entenc que la noia italiana que està Trem, pobra, si està tan enfeinada i el temps tan just, no. I nosaltres ara, com aquell qui diu, acabem classes, però si algun centre teniu auxiliars a inici de curs i planificar, no sé, una xerrada el primer trimestre en anglès per als alumnes, això. I com que tenim també alumnes a Puigcerdà, i bueno, amb la Jamila, a part del batxibac, i també amb la Pere parlat, que alguna cosa farem també. Gràcies. Gràcies, Montse. Optimitzar recursos, aprofitar-los. Aprofitar-los. Jamila, estàs per aquí encara? L'Inspire Borrell? Sí, i tant, que simplement que no em va la càmera i és per això que... No, jo és que ara pensava amb l'auxiliar que heu tingut aquest any, que també s'ha de saber tot, no ha anat bé. I tant, és el que... I no passa res, vull dir, si ets pots fer 5 cèntims, una miqueta què us ha passat al final. Primer de tot, moltíssimes gràcies per les persones que han intervingut fins ara. La veritat és que la presentació ha sigut molt bona i això dona gust, diguem-ne, com a experiència pedagògica, doncs és per valorar-lo molt positivament. Nosaltres vam demanar l'any passat un auxiliar de conversa a través de la plataforma del Ministeri i ens van donar ens van enviar una francesa. Al principi molt bé, el que passa és que després la cosa es va anar complicant i la noia d'un dia per l'altre va decidir marxar. Va arribar a l'octubre i bé, l'acollida l'havíem fet a finals de juliol perquè donava la casualitat que venia aquí a Puigcerdà uns dies, llavors es va posar en contacte amb mi, de seguida superbé, li vaig fer una molt bona acollida aquí, li vaig dir que li buscaria també allotjament, cosa que també és força complicat aquí a la Cerdanya, però m'hi vaig posar de seguida. I bé, a finals de setembre ja tenia allotjament, ja ho tenia tot. L'1 d'octubre arriba i comença la seva estada aquí. Al principi molt bé, ella també era alumna era estudiant havia acabat el màster, de fet, com aquestes noies que hi ha aquí, simplement que havia acabat, al setembre acabava el seu màster. No era de pedagogia, ella venia de sociologia, venia d'un altre camp, però volia fer un break i s'havia proposat apuntar-se a la plataforma del Ministeri. I bé, inicialment estava molt motivada, però després
a mesura que han anat passant els mesos, hem arribat al febrer i, bueno, ja estava força desmotivada, deia que no acabava es trobava molt sola. L'he convidat a fer diverses coses. Per exemple, jo vaig muntar un viatge a Toulouse amb els alumnes de batxillerat i la vam convidar, va venir amb nosaltres, tot va anar molt bé. Però bé, la seva integració aquí a la Cerdanya va ser una mica complicada. I un dia, d'un dia per l'altre, era el dia abans d'un pont, diem, ens veurem el dimecres i no va tornar. Em va enviar el mail el dia següent, que era festiu, i em diu, mira, he decidit deixar el programa. I ja està. No va donar cap explicació, simplement que em va dir que per ella era molt complicat continuar amb el programa. També es veia atabalada amb la feina, perquè és cert que des del Ministeri havia de fer una unitat didàctica i jo li havia dit moltes vegades que no passava res, que la situació d'aprenentatge la faríem juntes, etc, però no sé, tindrà les seves raons. Llavors, a vegades tens molt bona experiència i a vegades no tan bones. Nosaltres havíem tingut anteriorment també auxiliar de conversa en anglès i també hem tingut molt bones experiències, com ho heu explicat abans, i no tan bones, també. Vull dir, hi ha de tot. Hi ha de tot, no? Això va com va. Això va com va, exacte. Depenent molt de la motivació de la persona i després una mica, han de tenir molt clar el que han de fer. Han de tenir molt clar el que els espera, no? És a dir, potser aquesta noia no tenia en absolut, no tenia cap experiència en la docència i li costava una mica. I llavors, al final, sobretot amb els de batxillerat, se sentia una mica cohibida i llavors estava com, al fons de la classe no intervenia molt i jo intentava fer que s'integrés més a la classe i això, li costava molt. Després he vist que abans, no sé si és la Laura o una altra professora que ha explicat que feia reunions setmanals. Això sí que és important, les reunions de coordinació és importantíssim, però en el seu cas, per exemple, per molt que fèiem reunions, no complia amb la seva part de preparar el material, per exemple. Això no ho feia. Llavors, hem de ser molt clars. Nosaltres, al principi, perquè no soc l'única professora de francès al centre, amb altres profes, clar, teníem clar, diguem-ne, els objectius del trimestre, però, hi havia a vegades aquests problemes, no? A l'hora de posar-se a fer la feina. Llavors, és això, és deixar les coses molt clares. També és cert que estava bastant neguitosa pel tema financer, perquè és veritat, el tema econòmic. Tot i ser del Ministeri, la cosa està fatal. No cobren fins molt tard. Va començar a l'octubre i no va cobrar fins al desembre i després li havien enviat un comunicat per dir-li que al gener i febrer no cobraria i que fins al març no cobraria. Això. És que això és una mica també una altra cosa, que tu com que dones una mica la cara pel Ministeri, perquè els acollixes en nom de... Llavors passa això també, que cobren tard. Clar, sí. També nosaltres sí que és veritat que nosaltres quan fem l'entrevista, a part de les funcions que ja deixem claríssimes i tot, també els diem sempre si han situat sort al mapa. Que quedi clar on van. Que quedi clar que és un entorn rural, que estem lluny de les ciutats, que hi poden anar amb bus, amb tren i tal, però que quedi clar on som, que és un poble de 2.000 habitants. Sí, en el cas de la noia francesa és el que li pesava molt, que no s'imaginava que vindria un poble com, una ciutat com Puigcerdà o Bellver de Cerdanya, no? I això li pesava molt, perquè ella, a més m'ho havia dit, havia sigut molt franca. Al principi m'ha dit, mira, jo quan he
he presentat la meva candidatura, jo volia Espanya i llavors volia el sud. Ells esperen, bueno, no sé, es fan històries, llavors no s'imaginen en absolut que els donaran un poble dels Pirineus, no? I és això, que han de tenir molt clar on van, on estaran, però aviam, encara que vivim en un poble dels Pirineus, clar, hi ha moltes coses també que es poden fer i estan molt lluny de Barcelona tampoc. En el seu cas, jo crec que ha sigut un problema més d'integració, però per la part seva, perquè no volia. Cada cap de setmana agafava el cotxe i s'anava a veure el nòvio a Toulouse o a Lyon. Llavors, clar, molt difícilment acabes d'integrar-te si al cap de setmana no et quedes en el lloc, m'enteneu? Perquè entre setmana tothom té feina i diguem-ne que la integració es fa difícil. Doncs gràcies, Jamila. I que ja te vaig dir que no és l'únic cas, vull dir que a Catalunya altres companys d'altres comarques s'han trobat, vull dir, també hi ha moltes renúncies. Sí. De fet, quan vaig comunicar la renúncia, la Patricia Bello de Barcelona, la responsable, em va dir que estaven tenint moltíssimes denúncies. Perquè jo m'imagino que es pensen que apliquen per un programa que tenen una altra idea de la realitat i treballar en un institut o una escola és difícil, no? Si no... Per això que aquesta plataforma, Erasmus Inter, almenys decideixen elles on venen, no? Exacte. El Ministeri no. Te diuen aquí i aquí. Sí, és cert. Gràcies, Jamila. Ha aixecat la mà l'Agnès? Sí, bé, de fet no volia dir gran cosa perquè la Jamila ja ha comentat també l'experiència similar. Jo vaig tenir l'experiència ara fa 2-3 anys que vaig estar a l'Institut d'Escola de Ribes de Freser i jo vaig tenir un auxiliar de conversa de francès que també va passar el mateix el que comentava la Jamila, que clar, elles s'apunten a la pàgina del Ministeri demanant, jo tenia una noia, es deia Julieta, era molt joveneta, i clar, ella m'ho va comentar, jo volia anar a una gran ciutat, però clar, ella va triar Barcelona, Madrid i això, i va anar a petar a Ribes de Freser. Clar, venia a Lyon, pobre fill, i clar, jo tampoc vivia allà, perquè mira, dic, si vols, un dia sí que vam quedar, i vam anar a fer el cafè, llavors la compartíem a primària també, i llavors feia unes hores a primària i unes hores amb mi, i ella no es va acabar d'integrar, però dintre de tot, com que érem un claustre molt petit també, doncs també la vam fer sentir a gust, intentàvem convidar-la a coses, activitats, i a poc va anar agafant el seu lloc. Sí que ella volia tirar cap a ensenyament, però no acabava de no sé què fer, sí, no... Però veies que tenia el gossanillo, no? Veies que li agradava. I al final, vull dir, també era molt, com que érem jo i l'altra professora, no s'havia de coordinar amb més classes, era jo sola, diguem, a francès, en el meu cas, era jo sola, i doncs què fem, no? Sí que ens trobàvem molt, què fem? Ai, doncs mira, a mi m'agradaria parlar d'això, no? Deixava molt que ella triava més la part cultural, jo triava més per la part de gramàtica, ella la part cultural, doncs mira, jo vull parlar d'això, vull tractar això, com ho movem, no? Ai, doncs mira, jo tinc una idea, podríem agafar, no? I d'aquesta manera, doncs, va funcionar. Hi havia alguna classe que no funcionava, però no era per ella, però sí que els desmotiva molt el fet de no poder triar el lloc on volen, perquè clar, si volen, clar, tots volen anar a gran ciutat, és normal, no? Perquè clar, ja que vamos a Espanya o vamos a Catalunya, almenys poder tenir un lloc que ens puguem moure, puguem descobrir, puguem anar de festa, no? I clar, Ribes de Freser, doncs clar, sí que tenia cotxe, però bueno, per anar a Barcelona, doncs el dia que baixava a Barcelona i tot el que sea, no? Però clar, sí que és molt, vol dir, el programa que heu plantejat vosaltres està molt bé, perquè ells saben realment, vull dir, encara que no s'ho mirin, no? Que és el que comentàveu, no? Que a l'hora de la veritat no acaben de saber on aterren, no? Però vull dir que
poden mirar-s'ho si s'ho volen mirar. Mira, vaig a petar doncs, aquí al Pirineu, que són 4 gats, no? Però, bueno, és on vull anar, no? O m'interessa anar-hi perquè jo què sé, perquè vull conèixer territori, no? I clar, el del Ministeri és una miqueta més impersonal, no? De dir, no, doncs et toca aquí i gairebé han de mirar el mapa on és, no? I clar, a vegades desmotiva, no? Estàs en un lloc que és rural, no coneixes ningú, no és la teva llengua i clar, entenc la desmotivació, és una merda, no? I a vegades sí que tens connexió i va fantàstic, però a vegades és això, no? Que no és on volien anar i ja és un bajón ja des d'un principi, no? Simplement això, dic, no tinc gran experiència en el tema perquè només va ser un any i en un institut escola, però vull dir que sí que volia compartir també el que comentàvem, no? I el que comentava la Jamila també, que clar, trobes gent que van superbé, gent que no van tan bé, però bueno, també forma part de l'experiència, no? Que es pot tirar, que no, s'ho tirar, precisament per això fem les xerrades, no? Sí, moltes gràcies, Agnès. Així que la mà la Diana? Bona tarda. Jo primer de tot volia donar les gràcies a totes les persones i sobretot per haver-me ensenyat el programa d'Erasmus Intern perquè jo no el coneixia i m'ha semblat super interessant. Però sí que m'agradaria donar també el punt de vista que és tenir assistents de conversa dins una gran ciutat. Perquè hem comentat que és tenir assistents de conversa aquí en els pobles petits o al Pirineu, però jo he estat també treballant en un institut a Barcelona durant 4 anys i hem tingut bastanta experiència en el sentit que ens tinguin assistents de conversa. Però, per desgràcia, no ha sigut una bona experiència de forma general, perquè la majoria que hem tingut han sigut com estrangers que han vingut més de festa a Barcelona que no pas amb la intenció de treballar com a speaking assistants, no? És a dir, han sigut persones que sí que han tingut aquesta sort, no? Que han demanat un lloc que realment volien en una gran ciutat, els ha tocat, per tant, venien a l'escola però no estaven massa per la labor. Els teníem a classe i tu veies que no tenien gens preparat o que inclús han vingut en condicions no massa adequades, no? De ressaca o que s'havien fumat alguna cosa, no? I que els mateixos alumnes, sobretot els més grans, els de batxillerat, ho veien i perdien tota mena de credibilitat d'alguna manera, no? Vull dir, aleshores, crec que ha sigut molt difícil realment trobar un any tenir un speaking assistant almenys a Barcelona que funcionés i que estigués interessat, no? Perquè sobretot és gent molt jove que s'ho pren com un Erasmus personal, no? I que venc de festa i em trec uns calés o el que sigui mentre faig aquestes classes, no? Però clar, no s'ho preparaven. O inclús hem tingut situacions de gent que venia a l'escola, els hi presentàvem l'escola, presentàvem el claustre, li donaven tota la informació, deien que estupendo, moltes gràcies, ho agafaven tot i el dia següent ja no es presentaven. Aleshores, sí que en aquest sentit jo he sigut una mica més reàcia a el que és el speaking assistants per aquesta mala experiència, però me n'alegro molt sentir casos que realment estan funcionant i hi ha un benefici d'ells, no? Perquè fa creure que realment pot funcionar i això està molt bé. Però bueno, era per donar també la perspectiva de què és tenir un speaking assistant a la gran ciutat amb tot el que la gran ciutat comporta i els serveis que té, que pot implicar que potser està massa integrat d'alguna manera. Gràcies. Moltes gràcies, Diana, per l'aportació. Jo sí que sabia alguna coseta d'algun Language Assistant a Barcelona que ho havia comentat el coordinador, que no anava, que faltaven les classes. Però bueno, són casos en concret, no? Però sí, també interessant de saber. Doncs complim l'horari, 7:30, i no hem fet pausa. Això vol dir que ha sigut molt interessant. Doncs moltes gràcies a tots els que us heu connectat, els que esteu aquí, a la Carme i a la Laura d'aquí de l'escola, a l'Eduard Tudel, que tenim el nostre tècnic dels serveis territorials aquí, que ens està gravant la sessió.
espero que sigui doncs, una jornada, o hagi estat una jornada profitosa i en la qual us puguem emmirallar i que altres escoles del Pirineu doncs, tinguin auxiliars i creem una xarxa Pirineu-Aran i al final doncs, que els docents, els alumnes se puguin beneficiar de tot això. Doncs res, thank you very much for being here. Doncs adeu. Ens veiem, gràcies. Gràcies. Gràcies a tots. Bonjour, bye bye. A bientôt. Montse.